El futbol sala Fontcoberta va sumar dissabte una victòria important per ratificar la segona posició a la Lliga i per conservar intactes les opcions de lluitar pel campionat, just abans de visitar el líder. Els quatribarrats no van tenir excessives dificultats per golejar el futsal Tordera, cuer del grup, per un clar 8-1. En aquesta ocasió la lògica es va complir i els fontcobertins van aprofitar el factor pista per superar un rival que tot just la setmana anterior havia sumat el seu primer punt a la Lliga. Ja a la primera volta del campionat, el conjunt entrenat per Albert Hernández s'havia imposat a l'Almaresme per 1-3 i en aquesta ocasió a Fontcoberta no hi va haver color. Els locals jugaven motivats per refer-se de la derrota de la setmana anterior contra l'altre conjunt de Tordera i des del xiulet inicial van dur la iniciativa. Només es portaven 5 minuts quan Ferran inaugurava el marcador, però no va ser fins als últims minuts del primer temps que la renda es va ampliar. Un gol en pròpia porteria del futsal Tordera i un altre de Jordi Joanola situaven el 3-0 al descans. Al segon temps el Fontcoberta va sortir decidit a sentenciar i Jordi Galí i novament Ferran situaven un clar 5-0 als primers 5 minuts de la represa. Els del Pla de l'Estany no van tenir problemes per certificar un triomf tan clar com necessari. La classificació segueix encapçalada pel Palafolls amb 28 punts i un partit pendent, seguit del Fontcoberta amb 24. Tercer és el Lloret Costa Brava B amb 21. El proper compromís dels fontcobertins serà la pista del líder al Palafolls el 27 d'abril.